per aquesta primera conversa amb dos dels membres fundadors del TALL, Manolo Miralles i Vicent Torrent, Joan Borja, director del Departament de Filologia Catalana, qui organitza aquest curs, col·laborarà també en fer que aquesta entrevista i aquest diàleg servisca per a que vosaltres, que afortunadament sou d'una altra generació, tingueu un primer tast, una primera informació de què és el que ha fet aquest grup d'incombustibles innovadors que des de fa 35 anys estan inventant i reinventant la música, les músiques tradicionals del País Valencià, de la mà de tota la Mediterrània.